Bon dia a tots. Avui us venim a presentar la primera edició del Challenge DCEA. El Challenge DCEA és un concurs d'innovació oberta que aborda els reptes territorials de Catalunya a través de solucions proporcionades per organitzacions de l'ecosistema digital català. L'objectiu principal del concurs és promoure la creació i desenvolupament de solucions tecnològiques innovadores, tot connectant pimes i startups locals amb les necessitats territorials de Catalunya. Aquest objectiu s'aborda des dels 4 subobjectius que veieu en pantalla, com són la detecció de reptes del territori català, la connexió de l'administració pública amb startups i pimes de l'ecosistema, també a través de fomentar i premiar la innovació tecnològica i, per últim, mitjançant la generació de pilots i projectes d'impacte en entorns reals per validar aquestes tecnologies. El predecessor del Challenge DCEA és l'Smart Catalunya Challenge, que consta de 12 edicions amb diferents entitats des del 2016. En aquesta primera edició del Challenge DCEA també es prioritza el desenvolupament de solucions tecnològiques innovadores amb tecnologies digitals avançades. El concurs consta de 4 fases. La primera d'aquestes fases ens reunim amb l'entitat amb l'objectiu d'identificar una sèrie de problemàtiques i de reptes tecnològics. A la segona fase consta de la difusió i publicació d'aquests reptes a l'ecosistema innovador i a partir d'aquí s'obre un termini en què les empreses poden analitzar aquests reptes, així com el desenvolupament d'una solució tecnològica i decidir-se a presentar-se al concurs. Durant aquest termini acompanyem a les empreses en tots els dubtes o aclariments que puguin tenir. I finalment s'escullen els finalistes i aquests presenten les seves propostes en una gala final on escollim els 3 guanyadors. Els primers premis consten d'un premi al principal de 15.000 euros i l'execució d'una prova pilot, en aquest cas amb la Direcció General d'Infraestructures de Mobilitat. El segon premi són 3.000 euros i el tercer són 2.000. Un cop descrit el Challenge DCEA i les seves fases, passem a la definició dels reptes per part de la Direcció General d'Infraestructures de Mobilitat. La Montserrat Pérez, responsable d'explotació i obres de la xarxa de gestió indirecta, ens presentarà el segon repte d'aquesta edició. Gràcies, Sandra. Jo avui us vinc a presentar el repte número 2. Aquest és una mica l'esquema de la presentació que us faré a continuació. El repte consisteix en crear una eina per a la notificació i gestió d'incidències que es detecten a la xarxa de carreteres de la Generalitat de Catalunya. Són incidències de naturalesa de l'àmbit de la conservació i de la vialitat de la carretera, que són les competències d'aquest departament. Com ho hem fet fins ara? Mira, anirem directament a l'esquema, que és més visual. Quan es detecta una incidència, doncs s'ha de comunicar. Llavors hi ha diferents agents que poden comunicar aquesta incidència. Quan és un usuari extern, si la incidència és urgent, normalment el que es fa és via telefònica al canal 112 i si no, hi ha el canal web de consultes, queixes i suggeriments que l'usuari té disponible en tot moment i la tramitació d'aquestes consultes és una mica, té la seva complexitat dintre del sistema, es rep a través del registre del Departament de Territori i aleshores es va canalitzant i es va escalant a la Direcció General competent, després a la subdirecció i finalment arriba a la unitat que ha de resoldre aquesta incidència. En funció de la ubicació on estigui aquesta incidència, doncs ja se sap quina unitat és qui l'ha de gestionar. Això seria pel que fa a les incidències que notifica un usuari i que, a més, un usuari és un agent que al final no és expert, és un agent no qualificat i la descripció de la incidència, la magnitud, la valoració, està subjecta a la seva pròpia valoració i objectivitat i sensibilitat de l'usuari. I, a més, hi ha la incertesa quant a la ubicació, perquè nosaltres a carretera sempre parlem carretera, PK, marge, però l'usuari tot això no té per què saber-ho i no té per què saber si una carretera és de la xarxa de la Generalitat, de l'Estat, de Diputació o és un vial municipal. Per tant, és complicat a vegades ubicar les incidències que ens reporten i magnificar-les o valorar-les adequadament. D'altra banda, hi ha una altra sèrie d'usuaris o de notificadors d'incidències més aviat que normalment es comuniquen amb el Centre de Control de Carreteres, que està ubicat a Vic,
i que normalment el que fan és trucar per telèfon. Penseu que un 90% de les incidències que rep Vic és via aquests altres agents que us estic explicant, com són, per exemple, els Mossos d'Esquadra, policies locals, agents rurals. Aquest tipus de gent també truquen a Vic i també al final hi ha aquest tipus d'incerteses que us estava explicant, potser no tan àmplies, però en definitiva també segueix havent-hi una incertesa d'ubicació, de magnitud de la incidència, de la urgència i valoració de quins equips s'han d'assignar per poder-ho resoldre. Aleshores, Vic, una vegada rebut aquesta incidència, l'enregistra a la seva base de dades, la processa, la valida i finalment la deriva al parc de carreteres que l'haurà de resoldre, que es pot resoldre mitjançant mitjans propis que tenim en alguns dels parcs i en d'altres carreteres que es gestionen a través de contractes amb empreses externes de conservació de carreteres. Així mateix també hi ha incidències que notifiquen els propis personals que estan implicats en la conservació i vigilància del bon estat de les carreteres i aquest personal també es troba amb una manca d'una eina específica per a aquesta tramitació i per a aquesta comunicació d'incidències i de gestió i resolució. I, per tant, molts van via WhatsApp, via telèfon, però al final la resolució d'incidència queda plasmada en un parte de treballs documentat moltes vegades escrit a mà. En definitiva, sembla com que podria explotar-se molt més amb una base de dades consistent i traçable en tot moment. Les dades de partida que tenim són aquestes incidències que us estava explicant, que succeeixen a la via, sempre relacionades amb l'estat de la infraestructura pròpiament i amb la vialitat. Quan em refereixo a vialitat són problemes que obstaculitzen la circulació i que ha de resoldre la gent dels parcs de carreteres, com són neu, esllavissades, pedres en calçada, animals morts, aquest tipus d'incidències, que no és pròpiament un mal estat físic d'elements de l'estructura, però que també obstaculitzen la circulació i la seguretat de l'usuari. Aquestes incidències tenen inherentment unes dades que ara potser no s'estan explotant amb tota la seva potencialitat. Una incidència té inherentment una ubicació exacta, física, a la carretera i una magnitud, una valoració, una descripció associada. I a banda d'això, la incidència genera un flux, una hora d'obertura d'incidència, una derivació per resoldre-la i finalment una resolució d'incidència. Tot això moltes vegades no queda plasmat d'una manera traçable, amb uns horaris concrets i per tant detectem una manca d'eficiència que intentem resoldre amb aquest repte. Així, la línia de treball que exposaríem amb aquest repte seria la formulació d'una eina de gestió d'incidències que tindria dos perfils clarament diferenciats. Un perfil seria per usuaris externs, aprofitant la potencialitat de l'usuari de la carretera, una potencialitat inspectora al fi i al cap, que ens pot reportar i enriquir en molts punts, i a més ens apropem, l'administració s'apropa a l'usuari i li facilita la comunicació de qualsevol cosa que senti que s'ha de solventar. D'altra banda, hi hauria un altre perfil dintre d'aquesta eina que seria d'ús intern per treballadors involucrats en el manteniment i gestió de les incidències. Aquesta eina hauria de proporcionar informació valuosa per eliminar totes les incerteses que hem estat parlant. Per tant, l'obertura d'una incidència hauria d'anar associada amb una imatge georreferenciada, per tant, ja tenim una valoració i una descripció unívoca i una posició unívoca d'aquesta incidència. I així els agents gestors, que al final han d'assignar recursos, han de prioritzar la gestió de les incidències i de més, ho podran fer amb molta més informació. I finalment, quan es tanca la incidència, fotografia geoubicada amb la incidència resolta i així ja queda plasmada l'hora en què s'ha resolt aquesta incidència. Tot d'una manera molt traçable i dintre d'una base de dades que
et dona la fiabilitat de que en tot moment s'ha seguit el procediment, en quins horaris s'han produït els diferents actes de gestió d'aquesta incidència. Per tant, el que ve a expressar aquest repte seria el diagrama de flux que hem vist abans. S'intentaria que una vegada s'ha detectat la incidència i fins a la seva resolució, millorar tot el canal de gestió i de comunicació d'aquesta incidència i l'eficiència d'assignació de recursos en la resolució mitjançant una eina. Aquí hem posat una app, perquè és potser l'eina que se'ns ha ocorregut que era més potencial per poder fer arribar als usuaris fàcilment, però en definitiva seria una eina que assumiria tot aquest procés i que intentaria facilitar, donar informació més verídica, més versemblant i per millorar l'eficiència al final en la resolució d'incidències. Per tant, ve a ser ja un resum de tot el que hem exposat. Crearíem un canal de comunicació que facilitaria la connexió de l'usuari de la carretera amb el gestor, millorant l'eficiència de la detecció, comunicació i resolució d'incidències. I, a més, aquest canal hauria de comptar amb uns mecanismes automàtics de filtratge per evitar crear feina o informació que no fos rellevant. Els avantatges d'aquesta nova eina són múltiples perquè ja tindríem versemblança quant a la localització, tindríem documentació gràfica que ens podria permetre saber quina prioritat té aquesta incidència, quins mitjans s'han de desplaçar. Ens aproximem a l'usuari, generem una base de dades unificada, traçable, facilitem una eina per als parcs de carreteres, que al final són els que gestionen tota la conservació i la vialitat de les carreteres, amb el centre de control de Vic, i en definitiva milloraríem l'eficiència en la resolució de les incidències. Això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi semblat interessant. Moltes gràcies. A continuació passem a explicar com presentar les vostres propostes i participar en el Challenge DCA. El primer pas seria informar-vos sobre el Challenge i els reptes a la web de la DCA. En pantalla teniu l'enllaç directe a l'explicació del Challenge i a la web de la DCA també trobareu un enllaç directe a la plataforma de participació, on, si us decidiu a participar en un o més reptes, necessitaríem que presentéssiu en aquest mateix web, a l'apartat Inscriu-te, una presentació en format PDF integrat per diapositives on es detalli clarament com aquesta proposta dona resposta al repte en el qual s'hagi treballat. Aquesta proposta ha d'incloure tant una part de presentació de l'empresa, l'explicació de la solució i un breu plantejament de la prova pilot proposada. Com comentàvem, en aquesta fase podeu gaudir d'un assessorament personalitzat. Només heu d'indicar-nos-ho enviant un correu a l'adreça que veieu en pantalla, challengedca@dca.cat. Moltes gràcies per la vostra atenció.